El que diu el Constitucional és que la negativa del Tribunal Superior de Justícia de Balears a traduir una resolució redactada en català no va generar cap indefensió a la constructora de l'autovia de l'aeroport d'Eivissa. L'empresa va presentar un recurs en què alegava que es vulneraven els seus drets, però el Constitucional recorda que el català és llengua cooficial a les Balears i determina que en aquest cas el problema era la comprensió d'una frase i que això no té a veure amb la llengua emprada, sinó amb la redacció del text. El que s'havia demanat traduir no era la sentència completa, sinó una frase que no s'entenia significat o que no s'interpretava correctament. I el tribunal ha considerat que més que un tema lingüístic és un tema d'interpretació que s'hagués pogut donar tant en el català com en el castellà. Per tant, realment no es hagi entrat dins la qüestió. La plataforma Justícia en Català recordava avui que qui no entengui una sentència en català té dret a la traducció. El dret a escriure en català hi és i el defensam, i igualment, i com no pot ser d'altra manera, defensam no només el dret a la traducció, sinó que la traducció se pugui fer d'una forma ràpida i pugui arribar als ciutadans en un termini raonable, que ara no passa per falta de recursos humans en el servei de traducció. Crespí diu que la traducció d'algunes sentències pot trigar fins a 2 anys en la jurisdicció civil.